Capítol 17. Saló del manga. Entrevistes. La idea de fer un llibre. El retorn de Bola de Drac a TV3 no fou una acció portada a terme d'avui per demà o de forma improvisada, sinó que va ser un procés en el qual s'hi van implicar un gran nombre de persones durant uns quants anys. Vaig ser conscient d'aquesta realitat el primer cop que em van convidar al Saló del Manga, l'any 2010, un temps després d'haver-me donat a conèixer a través de la xarxa. En Marc Zani ja hi havia anat l'any anterior tot sol i em va avisar oportunament. Estigues preparat perquè l'impacte és fort. Jo no entenia ben bé a què es referia, perquè molts anys abans ja havíem anat plegats a diverses trobades amb el club de fans de la sèrie i tampoc no n'hi havia per tant. Sabia que ens tocaria fer-nos fotos amb els seguidors, enregistrar algunes frases als mòbils, signar unes quantes dedicatòries i altres peticions d'aquest estil, que és el que se sol fer en aquests casos. En definitiva, no m'esperava cap novetat remarcable, res que no hagués viscut anteriorment en directe o a través de la xarxa. Quan vam arribar al Saló del Manga i vaig veure la quantitat de gent que feia cua al voltant de la Farga de l'Hospitalet, ho vaig entendre de cop. Allò superava amb escreix les meves previsions. Ens van recollir a l'entrada i ens van acompanyar directament a la sala d'actes a través d'unes escales plenes a vessar de fans que lluitaven aferrissadament per assegurar-se un lloc a la sala que, tot i que no és petita, té un aforament limitat. Els fans, en reconeixents, no paraven de dir-nos coses. Alguns els vaig reconèixer de seguida perquè eren habituals del Facebook, mentre que molts altres no els coneixia de res però s'adreçaven a mi amb gran familiaritat. O sigui que vaig aplicar la màxima. Els amics d'en Vegeta són també els meus amics, i jo també m'adreçava a ells com si els conegués de tota la vida. Una pancarta de grans dimensions presidia un dels espais més destacats del recinte. El text reivindicava el retorn de la sèrie a TV3. Recordo també l'expressió de sorpresa de la meva filla, que amb 10 anys va descobrir sobtadament que les batalletes que jo li havia explicat sobre una sèrie de dibuixos que ella mai no havia vist perquè l'havien retirat a l'època que havia nascut, en realitat no eren imaginacions, sinó un autèntic fenomen social que més endavant ella mateixa va experimentar en pròpia pell, perquè quan el director de la seva escola va descobrir que el pare d'una de les seves alumnes era la veu d'en Vegeta, de seguida li va demanar unes dedicatòries per a les seves pròpies filles, el seu cunyat i ell mateix, tots ells incondicionals i grans seguidors de Bola de Drac. En entrar a la sala d'actes i ocupar els nostres llocs vam poder comprovar que només amb les persones que s'havien quedat fora s'haurien pogut omplir una o dues sales més com aquella. Era molt evident que el fenomen Bola de Drac superava de llarg la previsió dels organitzadors i també les expectatives més optimistes que havien passat pel meu cap en el moment de convidar-me al saló, on després de respondre algunes preguntes interpretant directes sengles intervencions d'en Goku i en Vegeta, en Marc i un servidor vam estar durant prop d'una hora signant dedicatòries, fent-nos fotos i enregistrant frases als seguidors que havien pogut ocupar un seient a la sala i també els que no havien aconseguit entrar malgrat l'estona que havien estat fent cua. Aquell acte, a les poques hores d'haver-se celebrat, ja era penjat a la xarxa gràcies al fet que els seguidors més ben situats a la sala l'havien enregistrat amb els seus mòbils. Val a dir que els mitjans tecnològics dels fans del 2010 no tenien res a veure amb els mitjans rudimentaris dels fans pioners dels anys 90. Les fotocòpies quasi artesanals que inicialment s'intercanviaven els dissabtes al Mercat de Sant Antoni de Barcelona havien cedit el seu lloc als iPhone i als BlackBerry d'última generació. Conseqüentment, prement un parell de tecles, qualsevol esdeveniment relacionat amb Bola de Drac arribava als comptes de milers de seguidors en una fracció de segon. En pocs dies, les visites als clips que comptaven amb una millor imatge, però sobretot amb un so de més qualitat, ja havien assolit uns quants milers de visites, fins a assolir xifres realment considerables. Fet i fet, entre una cosa i una altra, el retorn de la sèrie s'estava convertint en una reivindicació que portava incorporada a l'audiència perquè tota aquella allau de seguidors incondicionals era molt evident que reclamava el retorn de Bola de Drac no pas per caprici o nostàlgia, sinó perquè volia veure-la un cop més per televisió. Tot i que el retorn encara va trigar prop d'un any a fer-se efectiu, la nostra presència com a convidats al Saló del Manga, la gran pancarta reivindicativa i el posterior seguiment a la xarxa dels clips enregistrats no van fer més que reforçar la idea del retorn. Després del Saló van ser moltes les emissores de ràdio locals i els blogs especialitzats en manga que ens van reclamar per entrevistar-nos en directe o penjar entrevistes gràfiques, i tots sense excepció recollien una pregunta ineludible: quan tornarà Bola de Drac? El dia que TV3 va confirmar el retorn de la sèrie, recordo que un diari de la meva comarca, el Baix Llobregat, fins i tot va dedicar-me mitja pàgina en color.
amb una entrevista acompanyada d'una fotografia en què jo apareixia amb un quadre d'en Vegeta que tinc a casa meva, sempre a la vista en un lloc destacat per no oblidar mai a qui dec el minut de glòria que diuen que tots tenim dret a gaudir durant la nostra existència i que en el meu cas particular és evident que me l'ha proporcionada aquest singular ninot. Quan TV3 va decidir reemetre Bola de Drac des del principi i també la nova entrega Bola de Drac Zetkai, òbviament va posar en marxa els seus recursos promocionals per assegurar-se la màxima audiència. Una de les accions portades a terme va ser un programa especial sobre el retorn de Bola de Drac en què van entrevistar en Marc com a director de la sèrie i la veu d'en Son Goku. A mi també em van convidar a participar-hi perquè semblava que la meva activitat a la xarxa havia despertat un punt de curiositat. Finalment, després de l'entrevista, també ens van demanar la nostra participació en el concurs de Kamehames que el canal 3XL volia portar a terme com a acció publicitària amb un premi realment atractiu per a qualsevol fan de la sèrie. El guanyador tindria l'oportunitat de doblar un personatge de l'entrega Bola de Drac Zetkai. A mi em va tocar enregistrar la part de l'espot que deia que feia un munt d'anys que rebia Kamehames de part d'en Son Goku. Per tot seguit, animar els seguidors a enregistrar i enviar el seu particular Kamehame a TV3 per participar en el concurs. Aquell programa de televisió no fou l'únic que va comptar amb la nostra participació, perquè unes setmanes més tard també vam intervenir en un capítol del programa Generació Digital del Canal 33, que justament tractava de la qüestió de la cultura japonesa a Catalunya. Entre una cosa i l'altra, i sense desmereixer ni molt menys cap altre personatge, actor o actriu de la sèrie, sisplau que ningú em malinterpreti, vam arribar a la conclusió que el tàndem Goku-Vegeta funcionava potser perquè representava les dues cares de la sèrie, el món dels bons i el món dels dolents, per bé que en Vegeta és un dolent una mica sui generis, ja que es passa bona part de la sèrie dient que destruirà el planeta, tot i que al final, entre una cosa i una altra, sempre acaba ajudant els qui volen salvar-lo, encara que sigui amb l'excusa de poder disputar el gran combat final que espera poder lluitar algun dia contra en Son Goku per vèncer-lo i proclamar-se formalment el superguerrer més gran de tot l'univers. En el fons, però, en Vegeta sap que l'únic parent que li queda és en Son Goku, per tant, faria un flac favor a la seva raça matant-lo, suposant que li fos possible. Aquesta és tal vegada la contradicció més gran que ha de suportar el personatge al llarg de la sèrie, o sigui que estem davant d'un element complex, turmentat i contradictori, i per això funciona dramàticament, perquè no és planer ni estereotipat i a més porta el conflicte permanent incorporat de sèrie, d'aquí ve que sempre estigui emprenyat. En aquest punt m'agradaria fer una nova puntualització respecte a en Vegeta, perquè penso que és un personatge que, deixant a banda el doblatge, ha triomfat tant al Japó com als Estats Units, Sud-amèrica i Europa, únicament perquè el seu creador va encertar de ple ideant aquest element tan curiós pensat per interferir insistentment en la vida i els objectius d'en Son Goku. Independentment que en algunes llengües li haguem donat una personalitat més o menys encertada, en Vegeta és un personatge especial que agrada a molta gent. El perfil genèric de Facebook s'apropa als 700.000 membres, tant per la seva estètica com pel seu tarannà. Aquesta reflexió no l'havia fet fins no fa gaire, que vaig viure una anècdota personal en un pàrquing gran de Barcelona, on vaig observar una furgoneta aparcada en la qual destacava una figura d'en Vegeta enganxada de forma presidencial al tablier del vehicle, igual que aquella figura de l'Elvis Presley que fa uns quants anys va fer furor anunciant la suavitat del canvi automàtic del cotxe que s'anunciava. Vaig observar aquella figura desafiant d'en Vegeta, que feia més d'un pam d'alçada i presentava el personatge amb els braços creuats, i també alguns detalls de la furgoneta, com ara la presència de diversos elements cromats tots impecables i alguns adhesius que deixaven entreveure la filosofia i els gustos del propietari. Com que no tenia gaire pressa, vaig decidir esperar-me una estona per veure qui podia ser l'autor d'aquella obra d'artesania. Tenia curiositat per saber quin tipus d'element podia anar pel món venerant de tal manera en Vegeta, fins al punt de tenir-lo present durant tota la jornada laboral perquè aquella furgoneta, tot i que estava molt ben cuidada, era molt evident que era per treballar i no pas per anar de càmping. Efectivament, en cosa de mitja hora va aparèixer el conductor. No em va fer falta veure'l entrar al vehicle ni desblocar les portes amb el clauer remot. Tan bon punt va fer acte de presència al fons del passadís de l'aparcament, vaig saber que només podia ser ell. El look i la manera de moure's el delataven d'una hora lluny. Era un paio relativament jove, d'uns 30 o 35 anys, i anava amb uns texans ajustats i una camisa sense mànigues, encara més ajustada i negra com la nit, que li permetien lluir uns músculs treballats a consciència al gimnàs, i també uns tatuatges que amb la distància i la foscor no vaig poder observar amb precisió, per bé que juraria que tenien com a motiu central la figura d'un drac.
El pentinat que duia no era 100% Vegeta, però, com qui diu, apuntava en la direcció correcta. Per un moment vaig estar a punt de baixar del meu cotxe per adreçar-me directament a ell i presentar-me com a veu d'en Vegeta amb un parell d'insults característics, però l'aspecte contundent del fulano, amb aquella musculatura i aquells tatuatges, no convidava precisament a comprovar si era o no de la broma, de manera que al final vaig optar per deixar-ho estar i gaudir del moment en la intimitat, perquè la veritat és que em va fer molta gràcia observar la semblança entre el ninot i el conductor. Aquell home admirava en Vegeta fins l'extrem que imitava el seu estil i no s'amagava gens ni mica de manifestar-ho. Aquesta anècdota em va fer adonar que en Vegeta no era un xitxarel·lo qualsevol, sinó un personatge amb entitat i carisma que justament devia el seu èxit al fet que li havien atorgat un paper secundari en una funció que ell considerava totalment equívoca, ja que el supercarrer més gran de l'univers era ell i només ell, ningú més. Com ja he dit més amunt, des del punt de vista dramàtic, en Vegeta és allò que en diuen un caramel, perquè com a bon antagonista és poderós i persistent, però al mateix temps carregat de defectes. El principal de tots, penso jo, la seva proverbial fatxenderia. En tot cas, un ninot de ficció que ha fet possible que algunes persones de carn i ossos, com l'esmentat subjecte de la furgoneta, vulguin assemblar-se a ell físicament, demostra que estem davant d'una veritable icona. Potser és una comparació molt agosarada, però jo penso que en Vegeta és a bola de drac l'equivalent al Salieri d'Amadeus, el compositor brillant que va tenir la mala sort de compartir època amb el genial Mozart, a qui mai no va poder superar. Tota aquesta història, que espero que no hagi avorrit en excés, té a veure amb el fet que m'hagi atrevit a fer aquest llibre juntament amb en Marc Zani, l'indiscutible protagonista de la sèrie. No hauria tingut mai la gosadia de signar conjuntament aquest llibre sobre Bola de Drac, perquè sóc conscient que com a actor de doblatge no he destacat suficientment per escriure alguna cosa sobre l'ofici. Aquest privilegi, en tot cas, hauria d'estar reservat als grans noms i les grans veus que han fet història i també escola, no pas a un passavaluant com jo, que va donar la casualitat que en un moment en què hi havia més feina del normal, li van atorgar un personatge que en circumstàncies habituals hauria interpretat un actor a més solera. En resum, i per acabar, per part meva puc dir que em vaig apuntar la idea d'intervenir en el llibre per 3 raons molt concretes. Primera, perquè m'agrada molt escriure. És el meu hobby i també un element essencial de la meva actual professió, que gira entorn al món de la comunicació. Segona, perquè durant molt temps els fans de Bola de Drac m'han adreçat infinitat de preguntes i reflexions que penso que mereixen ser tractades i considerades d'una forma definitiva. Tercera, perquè una sèrie com Bola de Drac, que a Catalunya i altres indrets de parla catalana ha marcat tota una època, penso que mereix tenir el seu propi llibre commemoratiu del que va suposar el doblatge de la sèrie a la llengua pròpia del país. Penso que no hi ha millor manera d'immortalitzar els records, les sensacions i els sentiments que fixant-los en les pàgines d'un llibre. És per això que, almenys des del meu punt de vista, hem escrit aquest recull de dades, vivències i anècdotes que espero que hagi estat del vostre interès. Si més no, és amb aquesta intenció que ha estat escrit. Durant molts anys, els aficionats a la sèrie de la nostra vida i els aficionats al doblatge m'han preguntat moltes coses referents a la sèrie. Algunes les podia respondre, d'altres no. Les preguntes referents a dates d'emissió, per què no s'han doblat uns OVA determinats de la sèrie, per què s'ha doblat o no s'ha doblat tal cançó, per què la televisió catalana no ha comprat tal famós anime... Tot de preguntes que cap professional del doblatge pot respondre, a menys que tingui contactes superdirectes amb els responsables de compres i vendes, de màrqueting o d'emissió de la televisió en qüestió. Particularment, aquest no és el meu cas. La majoria de vegades nosaltres sabem tant com qualsevol altre. Ens envien la feina, tenim una data màxima d'entrega, la fem i l'enviem a la televisió o al client. A partir d'aquí, pot ser que aquell producte tardi una setmana, un mes o més d'un any a emetre's. Ja sabem que els amants de l'anime, els que són autèntics fans d'alguna sèrie determinada, els encantaria poder veure-la per la seva televisió, però no tots els gustos són els mateixos. I a vegades, encara que hi hagi un desig comú, no es poden aconseguir per problemes econòmics i contractuals. D'altres preguntes, en canvi, sí que les podem contestar, i quan podem, a través de les xarxes, via directa o per e-mail, les responem. A partir del rum-rum que va començar a créixer, que hi havia la possibilitat que TV3 comprés Sky, la constant de preguntes i peticions va augmentar considerablement. A més, la possibilitat de poder contactar amb mi a través del Facebook encara hi va ajudar més, i aquesta situació em va fer venir al cap la idea de fer un llibre d'anècdotes, que respongués preguntes sobre el doblatge de Bola. Vaig sospesar la idea amb diferents persones que són aficionats a la sèrie
i a tots els va semblar una idea estupenda. Però tot i que vaig començar a escriure alguna cosa, no n'estava del tot convençut. Va ser a partir del doblatge de Kai que un dia parlant amb en Joan va aparèixer el tema. És obvi que el personatge Vegeta té una força i un pes extraordinari en la sèrie i que el doblatge d'en Joan ja forma part de la història del doblatge. Escriure sobre el doblatge de la sèrie des de 2 punts de vista enriquiria el llibre i després d'uns dies de reflexió ens vam decidir a llançar-nos a l'aventura. La nostra intenció no és només explicar anècdotes de la sèrie. La nostra idea va més enllà. També és un llibre que va dirigit a qualsevol persona que li interessi el món del doblatge, com funciona, quina és la funció que cadascun dels diferents professionals que hi participen. I és que, en el fons, parlem d'una professió moltes vegades denotada i poc coneguda. Quantes vegades ens han dit que nosaltres traduïm pel·lícules o hem hagut d'escoltar allò que això que fem és molt fàcil i que ho podria fer qualsevol que mínimament llegís correctament. No és gens extraordinari trobar-se amb persones que els agradaria doblar, mirant a la sala i des de fora, des de la cadira on s'asseuen, pensen que allò que veuen no és tan difícil de fer. Algunes d'elles han tingut la sort d'intentar-ho. Molts, quan són protagonistes directes de la dificultat d'aquesta feina, ja no tornen a trepitjar una sala de doblatge. D'altres accepten el repte de la perseverança i de l'esforç per intentar formar part del nostre col·lectiu, i alguns ho aconsegueixen. Jo sempre dic que no sóc ningú per negar la feina a ningú. He vist casos de persones que en una primera vegada se'ls ha dit que no serveixen, que mai no podran fer doblatge, i a base de treball i perseverança, ara doblen a actors protagonistes. Ho hem explicat tot? No. Jo, personalment, m'he deixat moltes coses. Anècdotes que no es poden explicar perquè afecten a terceres persones. Situacions que en podríem dir que són políticament incorrectes plasmar-les en un llibre. També he obviat, no perquè no siguin interessants o divertides, anècdotes personals que no porten res de nou a tot allò que hem escrit. Tot i això, són moments i successos que formen part de l'univers de Bola, molts d'ells entranyables i que tenen un record personal molt especial. Com certes situacions que vaig viure, algunes rocambolesques, quan anava a l'estudi d'Esplugues amb transport públic, moltes vegades hi anava per aquella època, o quan un noi, també anomenat Marc, becari en una clínica, feia guàrdia un 15 d'agost del 2009, amb cara de pocs amics, i de sobte em va reconèixer. I aquell dia va ser inoblidable, per a tots dos Marcs, per mi i per ell. O de la quantitat d'històries que podríem explicar d'en Vicenç Manel Domènech, de quan perdia les dents, del dia que va esternudar i se li van quedar les dents penjades al micròfon, de quan es va dormir amb la cigarreta encesa a la mà i va fer una cremada a la tapisseria del sofà, nou de trinca, estrenat el mateix dia que hi havia a la sala d'actors, quan dirigia GT. En definitiva, moments de bons records. Però, com hem comentat amb en Joan, bé haurem d'explicar a tothom alguna cosa nova quan presentem el llibre i ens veiem, no? Us explicaré una darrera anècdota. El dia que em van trucar per primera vegada per fer en Goku, sincerament, no vaig començar a saltar d'alegria com un boig. Em va fer il·lusió, però res més. Va ser el meu germà petit, el mateix que anys després, en el seu comiat de solter, coneixeria aquell curiós taxista, qui va saltar d'alegria. Ell tindria uns 16 a 17 anys, i quan li vaig dir que m'acabaven de convocar per fer en Son Goku, es va tornar boig. Tenia amics que eren autèntics fans de la sèrie. Ell coneixia de primera mà la transcendència d'aquell personatge i d'aquella sèrie. «Però tu saps el que t'acaben d'oferir?», em va preguntar. «Tio, doblaràs el Son Goku! Però tu saps el que és, això? Saps la quantitat de gent que mataria per estar en el teu lloc?» Mai no ens hauríem pogut imaginar, quan estàvem doblant la sèrie, que 20 anys després estaríem fent un llibre sobre les experiències d'aquella època. Ja us hem comentat que en un principi aquella feina havia de ser com qualsevol altra i, per tant, no ens dedicàvem a recopilar anècdotes amb la intenció d'explicar-les anys després, ni ens feien fotos per després mostrar-les als amics i als incondicionals, ni havia indagat en el seu moment qualsevol aspecte tècnic o professional amb la idea de tenir força documentació per un futur llibre. Tot el que hem explicat són records, bons records, expressats amb tota l'estima que li tenim a aquesta sèrie i a tots els fans, gent que gràcies a aquesta sèrie s'ha interessat pel món manga, per la cultura japonesa, que saben escriure i expressar-se en el seu idioma, que s'ha dedicat al món editorial o al món del còmic des del primer moment que alguna cosa se'ls va encendre en el seu interior quan veien les aventures d'en Goku i companyia. Aquest llibre
Està dedicat a tots vosaltres, que teniu fills, i us emocioneu quan veieu un altre cop la sèrie que us va marcar la infància i la joventut, encara que no sigui Bola de Drac. Tornant a aquella entrevista de TV3, i que us he comentat en el primer capítol, una de les preguntes que em van fer és si creia que després de 20 anys la sèrie continuaria tenint la mateixa força, si aguantaria el pas dels anys. La meva resposta no va ser encertada. Vaig voler situar la sèrie al mateix nivell d'altres sèries que jo havia vist de petit. Imaginava que Mazinger Z, per exemple, no s'aguantaria si la veia en aquells moments, i vaig respondre que potser la veuríem com una cosa nostàlgica i ja està. El temps m'ha fet canviar d'opinió i adonar-me que estava equivocat. Bola de Drac no es pot equiparar amb cap sèrie d'animació que s'hagi pogut fer. Bola de Drac té un ànima especial, un poder que és inexplicable, però que és transcendental. Una força que fa que es torni a emetre 20 anys més tard i torni a tenir una gran audiència, que els nens, que són l'autèntica generació digital, acostumats a envoltar-se d'una quantitat exagerada de sèries, dibuixos o còmics, es quedin enganxats amb un fenomen que per a ells és nou. Per això hem fet aquest llibre, per les generacions d'abans i d'ara, perquè volem formar part dels vostres records i volem que conegueu una mica més la màgia, que a través de la veu d'uns actors va ajudar a enaltir-la com el que és, la sèrie de la vostra vida.